Pal paper y la papeta, ara surt a navallar. Pal paper i la papeta, ara surt a navallar. I el rodall. I gira cap aquí. Neru, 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 neru. I gira cap allà. Neru, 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 neru. I gira cap aquí. Neru, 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 neru. I gira cap allà. Neru, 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 neru. Un fort aplaudiment pels cartellers. Estava pensant, se m'ha donat una idea, sabeu què? Sabeu què podem fer? No us ho imagineu? Ningú s'ho imagina? Ja us ho dic jo. Podem ajuntar les dues rotllanes en una rotllana gegant mai vista, la més gran del món. La rotllana de Nadal més gran del món, de la plaça del monestir de Sant Cugat. Ens ajuntem ben enrere, ben enrere, ben enrere, ben enrere. Uau, s'ha quedat un senyor aquí al mig amb una càmera. No et moguis, no, que m'aniràs molt bé. Tireu ben enrere, ben enrere, més enrere, tot enrere, tot enrere, més enrere. Uau, ara ens estem absorbint el tècnic de so. Fixa't, vaja, s'ha posat la caputxa per protegir-se d'un possible atac. Doncs, esteu a punt per fer el petó d'esquimal al senyor del mig de la càmera, sí o no? No esteu prou a punt perquè no se sent gaire fort, eh? Esteu a punt per fer el petó d'esquimal a aquest senyor d'aquí de la càmera, sí o no? Vull dir servis. Un, dos, un, dos, tres. El paper i la paperta, ara surt a navallar. El paper i la paperta, ara surt a navallar. Enrere, enrere, enrere! Enrere! Molt bé, ho heu fet molt bé, però sabeu què? Què ha passat? Us diré un secret, perquè avui ha sortit molt bé la rotllana. Us diré una cosa que algunes persones saben, que certes persones diuen que pot ser que sigui cert, però que no està comprovat. Que entrar al mig d'una rotllana cridant a viva veu és molt més divertit. Ho provem? Silenci, silenci. Un, dos, tres. El paper i la paper. Uala, era veritat o no? Però jo crec que encara pot ser més divertit si agafem molt d'aire, afinem la gola, apretem la panxa i fem el crit més gran que hem fet mai. Estem a punt. Vinga, Jordi. Agafem aire. Afinem la gola. Apretem la panxa i... Un, dos, tres. El paper. Ara surt a navallar, a rodar, i gira cap aquí, neru, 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 i gira cap allà, neru, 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 i gira cap aquí, neru, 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 i gira cap allà, neru, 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 neru. Doncs sense parar farem una cançó que tothom coneix. No explicaré res, només una cosa, heu de girar tots cap a la dreta i vosaltres cap a l'esquerra. A la de tres, comencem a girar. Un, dos, tres, i un, dos. Caminant. Ja veureu, que la coneixeu segur. Ei, bugui-bugui. Ei, bugui-bugui. Ei, bugui-bugui. Som-hi. I ara piquem la mà. Farem. Començarem amb la mà. Ei, bugui-bugui. No pareu, no pareu de volar, la mullada no para. Ballem el bugui-bugui mitja volta allà i ara piquem davant. Ei! Ei, bugui-bugui. Ei! Ei, bugui-bugui. Ei! Ei, bugui-bugui. I ara piquem davant. Quan jo digui ei, bugui-bugui, vosaltres contesteu ei, a veure. Ei, bugui-bugui. Ei! Ei, bugui-bugui. Ei! I ho podem fer saltant, eh? Ei, bugui-bugui. Ei! Ei, bugui-bugui. Ara piquem de mans, i amb el peu endintre, i amb el peu enfora, i amb el peu endintre, i el peu endintre.
ballem el boogie boogie mitja volta ja i ara piquem de mans. Hey, boogie, boogie, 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 hey, boogie,